Bé, vaig a fer el següent vídeo, que aquest serà molt curt, perquè només té la distància entre dos plans i la distància entre una recta i un pla, amb pocs exercicis, però de tant en tant ja va bé, sí? Diu, mireu, a veure, anem a mirar-nos la distància entre dos plans, no? La primera cosa que vull comentar, que si tenim dos plans que es tallen o són coincidents, la distància entre ells és zero, d'acord? Per tant, la pregunta de quina és la distància que hi ha entre dos plans només té sentit quan els dos plans són paral·lels. Mm? Què és el que farem per calcular la distància entre un pla P i un pla Q? Tenim dos maneres de fer-ho. Vaig explicar la primera, que la primera és que, fixeu-vos, per calcular la distància de P a Q, agafaré un punt del pla P i calcularé quina distància està de Q, perquè el que és la distància entre un punt i un pla ja ho sabem calcular, d'acord? Per tant, fixeu-vos, si jo tinc que el pla P és aquest d'aquí, menys 2x més 6y menys 3z més 2 igual a 0, i el pla Q és aquest d'aquí, 6x menys 18y més 9z més 10 igual a 0. Per calcular la distància, per cert, ho veig perquè aquí no està posat, no? El que he de fer abans és assegurar-me que realment són paral·lels. I aquí veig que no ho vaig posar. Per què? Perquè si no fossin paral·lels vol dir que o es tallen o són coincidents i llavors la distància és 0. D'acord? Per tant, fixeu-vos, per assegurar-me que són paral·lels, el que he de fer és agafar el menys 2, dividir-lo per 6, o al revés, 6 per menys 2, que em dona menys 3, menys 18 dividit entre 6, que em dona menys 3, i 9 entre menys 3, que també em dona menys 3. Per tant, amb això ja m'he assegurat que aquests plans són paral·lels, perquè a més fixeu-vos que 10 dividit entre 2 no em dona menys 3, és a dir, no són coincidents. D'acord? Per tant, busco un punt de P. De quina manera? Doncs li dono dos valors a dues de les lletres. En aquest cas he agafat x, y, sí? Però fixeu-vos que puc agafar, diguem-ne, doncs jo que sé, x igual a 0, y igual a 0, però puc agafar, doncs jo que sé, x igual a 1, y igual a 3, no? O que el valor sigui x i z, sí? Per tant, fixeu-vos, si x és 0, y és 0, doncs aleshores tindré que la z serà menys 2 per 0, més 6 per 0, menys 3z més 2, d'acord? I per tant, fixeu-vos que tot això d'aquí és 0, és a dir, em queda menys 3z igual a menys 2, 3z igual a 2, és a dir, z igual a 2 terços. Per tant, el punt A, 0, 0, 2 terços, pertany al pla P. I ara el que vaig a fer, doncs, és utilitzar la fórmula, diguem-ne, que em permet calcular la distància d'un punt a un pla, no? Que és simplement el valor absolut d'aquest pla d'aquí amb la x, la y i la z substituïdes per els valors aquests d'aquí. Per tant, 6 per 0 menys 18 per 0, és a dir, substitueixo l'x per 0, la y per 0 i la z per 2 terços, no? 6 per 0 menys 18 per 0 més 9 per 2 terços més 10. I aquí fixeu-vos que el que he de fer és l'arrel quadrada del vector normal a Q, que és 6 menys 18 i 9. D'acord? Per tant, l'arrel quadrada de 6 al quadrat més menys 18 al quadrat més 9 al quadrat. Per tant, quan jo calculo això d'aquí, em dona, doncs mireu, això serà 9 per 2, 18, dividit 3 són 6, més 10, d'acord? Per tant, 16, i a sota tindré l'arrel quadrada de 36 més 32 més 81, que és l'arrel quadrada de 441. Com que és exacte, és 16 dividit 21, és a dir, 0,76. I aquí fixeu-vos que us he posat doncs, la imatge amb el GeoGebra perquè veieu que efectivament, no? Doncs està ben calculada la distància, ben calculada la distància. D'acord? Aquí no sé quin és el pla P i el pla Q, però vaja. Ah, sí. La primera equació, que és aquesta, menys 2x més 6y, veig que és el pla P, d'acord? Per tant, aquest, no? Aquest és P i aquest d'aquí és Q. Bé, aviam, anem a mirar més coses. Sí, fixeu-vos, no? Diu, també podem calcular la distància entre dos plans d'una altra manera. Anem a suposar que tinc els mateixos dos plans d'abans, d'acord? I el primer que faig és, a veure, sé que aquests dos plans són paral·lels. Doncs el primer que faig és modificar o aquest pla o aquest
de tal manera que tinguin el mateix vector normal. És a dir, fixeu-vos, aquí el vector normal de P és menys 2, 6, menys 3. I aquí el vector normal de Q és 6, menys 18, 9. No són idèntics. Doncs el primer que faig, ja explicaré després per què, és modificar-lo. Per tant, fixeu-vos, em fixo que si divideixo la A majúscula, la B majúscula, la C majúscula i la D majúscula de Q per menys 3, és a dir, el 6, el menys 18 i el 9 per menys 3, em surt 6 dividit menys 3, que és menys 2, menys 18 dividit menys 3, que és 6, 9 dividit menys 3 és menys 3, i ara 10 dividit menys 3 és menys 10 terços. Per tant, fixeu-vos que aquesta és una nova equació del pla Q. Evidentment, aquest pla i aquest són idèntics, perquè l'única cosa que he fet és dividir a banda i a banda per menys 3. Evidentment, aquí si faig 0 dividit per menys 3 em continua donant 0, que això no ho he dit, però aquest pla no és res més que aquest, amb la diferència que aquí a cada terme l'he dividit per menys 3. Ara bé, què he aconseguit amb això? Doncs fixeu-vos, ara el pla Q, que s'expressa com menys 2x més 6y menys 3z menys 10 terços igual a 0, resulta que té el mateix vector normal que P. Menys 2, 6, 6, menys 3, menys 3. I això, evidentment, ho podré fer sempre perquè els plans són paral·lels. Si no fossin paral·lels ja no ho podria fer. Doncs això, és a dir, fixeu-vos d'aquesta manera, el vector normal a P és menys 2, 6, menys 3, i el vector normal a Q també. Bé, ara agafo i anomeno O majúscula a l'origen de coordenades, que és el 0, 0, 0. D'acord? Per tant, mireu, aquí l'única cosa que he fet és tornar a escriure el pla P i ara el pla Q, però clar, ara escrit d'aquesta manera. Em falta l'igual a 0, que no l'he posat. Veig que aquí hi ha d'anar un igual a 0. Doncs posem-lo. Si no, no tinc l'equació del pla, evidentment. Tinc una funció, no tinc una equació. Val? Doncs a veure, mireu, la distància entre els dos plans, el que jo vull veure és que és el mateix que la distància del punt origen a P menys la distància del punt origen a Q. I per això aquí tinc un dibuix. Si el veig, mireu. Aquí els dos plans estan posats molt de gairell, perquè és tal com es veien bé les coses. Semblen rectes, però no ho són. Mireu, el pla Q és el pla vermell, és a dir, és aquest d'aquí. El que passa que me l'estic mirant de front, perquè ens entenguem. I P és el blau. Sí? Per tant, fixeu-vos que està clar que la distància de P a Q és la resta de la distància del punt O a Q. Mireu, del punt O a Q hi ha aquesta distància, i si li resto la distància del punt O a P, doncs efectivament em queda aquesta distància menys aquesta, que és aquesta distància d'aquí. Sí? D'acord? Per tant, està clar que la distància de P a Q és la resta de la distància del punt O a Q amb la distància del punt O a P. Evidentment, com que no sabem quin pla estarà més allunyat de O, hem de posar un valor absolut a la fórmula. Per què? Perquè si aquest fos P, no? He posat, un moment, sí, distància de P, mireu, si aquest fos P, no? I jo faig la distància d'aquí a aquí i li resto després la distància d'aquí a aquí, em surt un nombre negatiu. Per tant, per això, aquí he de col·locar un valor absolut, perquè no sé quin pla està abans. Entesos? Això podria ser un nombre positiu i aquest un nombre negatiu, la resta em donaria negativa i per tant tindria una distància negativa, cosa que no pot ser. Fixeu-vos que aquí aclareixo una altra cosa, que és què passaria si el punt O estigués entre els dos plans, que de fet és el que ens passa amb aquests dos plans d'aquí. Però això ho veurem després. Ara de moment quedeu-vos amb la idea del que jo he dit, és a dir, que la distància de P a Q és el valor absolut de la distància de l'origen a P menys la distància de l'origen a Q. Per què? Perquè si el punt origen està aquí al mig, veurem que passa exactament el mateix. És a dir, que aquesta fórmula és vàlida, igualment. Doncs per això ho veurem després. Mireu, ara la distància de O a P és agafar el punt O, substituir-lo aquí, d'acord? Les coordenades aquí, és a dir, la x per 0, la y per 0, la z per 0, i després dividir per l'arrel quadrada del vector normal, el pla P.
Per tant, farem menys 2 per 0, més 6 per 0, menys 3 per 0, més 2, que és tot el que tinc aquí. Dividir l'arrel quadrada de menys 2 al quadrat, més 6 al quadrat, més menys 3 al quadrat. I ara aquí, fixeu-vos, vaig a fer el mateix per calcular la distància de O a Q. És a dir, ara me n'aniré al pla Q, que el tinc aquí, d'acord? I substituiré la x per 0, la y per 0, la z per 0, i a sota dividiré per l'arrel quadrada, no?, de les components del vector normal al quadrat sumades. Per tant, menys 2 per 0, més 6 per 0, menys 3 per 0, menys 10 terços, que és el que tinc aquí. Dividit l'arrel quadrada de menys 2 al quadrat, més 6 al quadrat, més menys 3 al quadrat. Val. I ara fixeu-vos, tot això d'aquí se me'n va, em queda el 2, no? I ara aquí sota em queda l'arrel quadrada de 4 més 36 més 9. Evidentment, el valor absolut l'he de continuar posant, perquè podria ser que em quedés, diguem-ne, una distància negativa. I aquí sota tindré tot això d'aquí que és 0, ara serà menys 10 terços aquí, i per tant l'arrel quadrada de menys 2 al quadrat, més 6 al quadrat, menys 3 al quadrat, és a dir, 4 més 36 més 9. Quan jo faig aquest càlcul, això és 2 dividit l'arrel quadrada de 49, que ho tinc aquí, menys i menys és a dir, 2 més 10 terços dividit l'arrel quadrada de 49, és a dir, 6 més 10 partit 3 i partit 7, i ara doncs ja sabeu que aquest 3 passa aquí multiplicant, és a dir, 16 partit 21, que si us hi fixeu, evidentment m'ha donat el mateix que abans. Estic treballant amb els dos mateixos plànols. Val? Per tant, doncs això, fixeu-vos, em queda pendent això, em queda pendent que veieu que si el punt O estigués al mig, doncs tot funciona igualment. Mireu, però de totes formes, en general, si jo tinc un pla P que és aquí, atenció, perquè veig que m'he deixat una cosa, no? A1, B1 i C1. Val? Val, aviam. Si el pla P jo sé que és A majúscula X més B majúscula Y més C majúscula Z més D, aquí no sé per què he posat D1. Vale, no, un moment, un segon. Ara hi tornaré amb tot, Aviam, fem un moment una cosa. Això és A1, val. Això és B1, això és C1, d'acord. I ara aquest és A2, val, sí. Del segon pla, per distingir les A's, les B's i les D's. A veure, hi torno, és a dir, el pla P anem a suposar que l'escrivim com A1X més B1Y més Z1Z més D1 igual a 0. I el pla Q l'escrivim com A2X més B2Y més C2Z més D2 igual a 0. Clar, mireu, quan jo faig la distància de P a Q, ja he vist que la podia calcular com el valor absolut de la distància de l'origen a P menys la distància de l'origen a Q. Per tant, quan jo substitueixo el pla P al punt origen, fixeu-vos que en el punt origen X, Y i Z són 0. Per tant, tot això d'aquí se m'anul·la. És a dir, tinc A1, posem-ho, A1, B1, C1, aquí A2, B2, C2, no? És a dir, aviam, sap greu perquè estic interrompent, diguem-ne, interrompint les explicacions tota l'estona. Aviam, hi torno. Aquí, la distància de l'origen a P passarà perquè jo substitueixi en el pla P la X per 0, la Y per 0, la Z per 0. Per tant, em quedarà només D1. És a dir, tot això d'aquí no hi és. Em queda només el D1. I a sota sí que és veritat que hauré de substituir, no?, aquí per A1, B1, C1. I ara el mateix exactament amb el pla Q. Quan jo calculo la distància de l'origen a Q, hauré de substituir la X, la Y i la Z per 0. Per tant, només em quedarà D2. I ara a sota jo aquí tindré A2, B2, C2. Ara bé,
Fixeu-vos que el que jo he començat fent en primer lloc, quan he fet l'exemple, és que he aconseguit que el vector normal de P i de Q siguin idèntics. D'acord? Per tant, jo sé que A1 és igual a A2, B1 és igual a B2 i C1 és igual a C2. Per tant, ara sí que puc posar que tota aquesta fracció d'aquí és D1, no? I a sota ja no poso A1, B1, C1, sinó que poso l'arrel quadrada d'A al quadrat més B al quadrat més C al quadrat. Per què? Doncs perquè el que he comentat, és a dir, a l'exemple he vist que el primer que havia de fer era aconseguir que el vector normal de Q, que és A2, B2, C2, sigui igual al vector normal de P, que és A1, B1, C1. Per tant, les A's d'un pla són igual a les de l'altre, les B's també i les C's també. I per tant aquí ja no poso A1, B1, C1. I després, en aquesta banda d'aquí, fixeu-vos, tot això d'aquí se me'n va. És a dir, A2 per 0, més B2 per 0, més C2 per 0 marxa. I em queda el D2. I a sota em queda l'arrel quadrada d'A al quadrat, més B al quadrat, més C al quadrat. Per tant, fixeu-vos, aquí, no? Ara, com que aquest denominador és igual a aquest d'aquí, entesos? Tindré que serà el valor absolut de D1 menys D2 dividit l'arrel quadrada d'A al quadrat més B al quadrat més C al quadrat. És a dir, que aquesta fórmula em permet calcular de forma ràpida la distància entre dos plans que tenen el mateix vector normal. Perquè si no tenen el mateix vector normal, això ja no és així. És a dir, és requisit indispensable. Han de tenir el mateix vector normal. Bé, doncs, per cert, una cosa que no hem vist aquí, no? És a dir, fixeu-vos, aquí el que hem vist és que jo quan calculo la distància del pla P al pla Q, no? És el mateix que buscar la distància entre un punt del pla P al pla Q. Per tant, en general, ho dic perquè no ho he posat, però mireu, afegeixo, diguem-ne, aquí una d'allò perquè estigui escrit, no? Mireu, si el pla P té aquesta fórmula, A1, X1, aquí, fixeu-vos que no li exigeixo no, X1 no, perdó, X, Aquí sí que no li exigeixo que el vector normal sigui idèntic, En aquesta manera de fer les coses no li estic exigint. Per tant, A2X més B2I més C2Z més D2 igual a 0. Doncs mireu, si el punt A és un punt que pertany a P i té aquestes coordenades, llavors la distància de P a Q és la distància d'A a Q, i això ja sabem per un altre vídeo que vaig fer, doncs que té aquesta fórmula, no? Que de fet és el que jo he fet abans, que és agafar i he substituït aquí, agafo el pla Q, sí? I ara substitueixo per les coordenades del punt. D'acord? Això està vist en un altre vídeo. I aquí divideixo, no? Per l'arrel quadrada de A2 al quadrat més B2 al quadrat més C2 al quadrat. És a dir, només comentar que aquí el valor absolut, evidentment, el poso per al mateix motiu d'abans, perquè la distància ha de ser positiva i que, de fet, el puc posar només aquí dalt o puc allargar-lo fins aquí, perquè això sempre serà positiu. D'acord? Per tant, ja està. Aviam, sí, em queda un tema pendent. Fixeu-vos, això, Aquí està molt bé dir-ho, però clar, sembla que aquesta fórmula potser només pugui funcionar quan la O no està entremig dels dos plans. Doncs no, veurem que sí. Mireu, què passa si el punt O està entre els dos plans? Val? Fixeu-vos que la fórmula que acabo de posar fixeu-vos que la fórmula que acabo de posar, la distància de l'origen a P i la distància de l'origen a Q són distàncies orientades, que això està vist també, diguem-ne, en un altre vídeo. Diria que en l'anterior. L'exemple concret que he posat correspon a dos plans que tenen O al mig. Mireu, En realitat correspon a això aquí, això d'aquí. Sí?
Per tant, fixeu-vos, la distància d'OP, la tinc calculada aquí, és aquesta. La distància d'OP, la primera, és 2 dividit l'arrel quadrada de 49. D'acord? I la distància d'OQ és aquesta. I fixeu-vos que aquesta distància és negativa, perquè precisament és distància orientada. Llavors, què passa? Que, mireu, si O està al mig, una distància surt positiva, que és aquesta, i l'altra surt negativa. D'acord? Però clar, quina és la distància entre aquests dos plans? Doncs aquesta distància que m'ha sortit positiva menys aquesta distància que m'ha sortit negativa. És a dir, fixeu-vos, aquesta distància orientada, d'acord? Les distàncies orientades sí que poden ser negatives. Per tant, aquesta és la distància d'O a P i aquesta és la distància orientada d'O a Q. Però clar, aquest menys d'aquí fa que menys i menys sigui més. Per tant, fixeu-vos, a l'hora de la veritat estem sumant la distància d'O a P, no?, més la distància d'O a Q, que és aquest trosset més aquest. És a dir, això no perquè és negatiu, però tot això d'aquí, com que té un menys davant, és positiu, i per tant és aquesta distància d'aquí, la d'O a Q. I aquesta, l'estic sumant, és la d'O a P. Per tant, la fórmula que jo he vist és vàlida tant si el punt O està entre els dos plans com si no hi està. D'acord? A veure, no sé si diu alguna cosa més aquí. Clar, és a dir, fixeu-vos, el fet d'usar les distàncies orientades fa que si el punt O està al mig dels dos plans, una de les distàncies sigui negativa. Una de les distàncies orientades. D'acord? Però com que després tinc una resta, la distància d'OP menys la distància d'OQ, no? La distància que és negativa, que és la d'OQ, es torna positiva. I per tant ja tenim la suma de distàncies desitjada. Clar, fixeu-vos, si la negativa fos OP, és a dir, si això fos OP i aquesta fos la distància orientada negativa, llavors tindria una distància, anem a suposar que aquesta fos la distància d'OP, no? És a dir, tindria això. Jo crec que es veu clar el que estic explicant, però anem a suposar que la distància d'OP fos aquesta. Vale? Això ja sabem que dona 7, per tant ho poso. És l'arrel quadrada de 49. Clar, i ara li restaria la distància d'OQ, és a dir, que la distància d'OQ ara seria aquesta d'aquí. Sí? Per tant, què passa? Fixeu-vos que ara aquest càlcul d'aquí, no?, em dona negatiu, perquè estic sumant un negatiu amb un negatiu. Però no hi ha cap problema, perquè tinc aquest valor absolut. Per tant, quan jo hagi fet aquest càlcul d'aquí, que serà negatiu, el valor absolut me'l torna positiu. I per tant ja tinc la distància positiva que jo desitjo. Val. Sembla que més o menys això està. No sé si m'he entretingut molt, però deixeu-me treure les coses que he afegit, que no m'agraden, sincerament. Estava tot prou maco. Vale. Ja sé que passo pantalla, però no m'agrada. Aviam, anem a passar pantalla. Va. Ara la distància entre una recta i un pla. Doncs mireu, quan la recta talla el pla o hi està continguda, la distància és 0. D'acord? Igual que amb els plans. Quan es tallen o són coincidents, la distància és 0. Per tant, només calcularem la distància d'una recta a un pla quan aquesta sigui paral·lela al pla. Anem a mirar-nos un exercici de com es fa. Diu, calcula la distància de la recta R al pla P, que és menys x més 7y menys 2z més 5 igual a 0. I la recta R és x menys 3 dividit menys 1 igual a y més 4 partit 1 igual a z menys 6 partit 4. Fixeu-vos que aquí ja tinc apuntat el vector normal al pla, que serà menys 1, 7, menys 2. Sí? Clar, mireu, la distància de la recta al pla, no? Si són paral·lels, doncs, si jo calculo un punt de la recta R, és el mateix que la distància d'aquest punt que calcularé al pla. Ara bé, el primer que hem de fer és comprovar que són paral·leles. Per què? Perquè si no són paral·leles, automàticament la distància és 0. Perquè o bé la recta talla el pla, o bé la recta està continguda dintre del pla. I en els dos casos diem que la distància és 0. Per tant, fixeu-vos que per comprovar
que la recta R és paral·lela al pla, el que he de mirar és que el vector director de la recta sigui perpendicular al vector normal del pla. I si els dos vectors són perpendiculars, vol dir que el seu producte escalar ha de ser 0. Per tant, el que jo faig és agafar el vector director de la recta i multiplicar-lo per el vector normal al pla i veure que dona 0. Per tant, vector director de la recta, el menys 1, 1, 4, que és aquest d'aquí. Per tant, hauré de fer el producte escalar entre menys 1, 1, 4 i menys 1, 7, menys 2, que quan ho faig és menys 1 per menys 1 més 1, 1 per 7, 7, 4 per menys 2 menys 8, efectivament dona 0. És a dir, jo ja sé que el vector director de la recta i el normal al pla són perpendiculars. Però encara he de fer una cosa més, perquè clar, la recta, quan això passa, pot ser paral·lela, però també pot ser que estigui continguda al pla. D'acord? Per tant, he de comprovar que la recta no està continguda al pla. Clar, si la recta estigués aquí, el vector director em vindria per aquí, també seria perpendicular a mena, per tant, el producte escalar també em donaria 0, però la distància entre la recta i el pla seria 0. Llavors, què faig per comprovar que la recta no està continguda al pla? Home, si el producte escalar m'ha donat 0, només em poden passar dues coses. O la recta està dintre del pla o la recta és paral·lela al pla. Per tant, si jo ara m'asseguro que un punt de la recta no és un punt del pla, un qualsevol de la recta no és un punt del pla, vol dir que aquesta recta ha de ser paral·lela al pla. Perquè si aquell punt no hi pertany, vol dir que aquell punt no està contingut al pla. I si aquell punt no està contingut al pla i la recta ha de ser paral·lela o ha d'estar dintre del pla, vol dir que automàticament la recta és paral·lela, és a dir, el punt l'he de tenir per aquí. Doncs aviam, anem a mirar-ho. Fixeu-vos. Cal excloure això, que R estigui a P. Però si R està a P, tots els punts d'R compleixen l'equació de P. Per tant, agafo el punt que jo conec de la recta, que és aquest d'aquí. Mireu, el 3, menys 4, 6. D'acord? 3 menys 4, 6. Anem a mirar que no compleix l'equació del pla, perquè si la complís voldria dir que està dintre del pla. Per tant, el pla és menys 7 més 7y menys 2z més 5 igual a 0, i ara substitueixo la x per 3, la y per menys 4, la z per 6, i veuré que no dona 0. Per tant, serà menys x, és a dir, menys 3, més 7 per y, és a dir, més 7 per menys 4, menys 2 per z, és a dir, menys 2 per 6, més 5. Em pregunto si és 0, fem el càlcul. Menys 3, això és menys 28. Bé, però diria que no dona 0 igualment, Això és menys 28. Aviam. A veure, menys 3, menys 28, menys 12 més 5, no dona 0. Evidentment això serà menys 30, menys 40, menys 43, menys 5, més 5, no és 0. Per tant, el punt A no està dintre de P. És a dir, si aquest punt de la recta no està dintre de P, com que R i P no es poden tallar, és a dir, no pot ser que hi hagi un punt de R que sigui de P, perquè si no es tallarien, doncs aleshores R és paral·lel al pla. Ara sí que en calcularé la distància, però clar, el que deia, no? És a dir, si R és paral·lel al pla, tots els punts de R estan a la mateixa distància del pla, és evident, no? És a dir, si aquí tinc un punt, hi ha aquesta distància, aquest altre punt està a la mateixa distància, aquest també, R és paral·lel al pla. Per tant, què és el que farem per calcular la distància de R al pla? Doncs calcularem la distància d'un punt de R al pla. És a dir, per calcular la distància de R al pla, el que faig és calcular la distància del punt A al pla, amb la fórmula que jo he vist abans. És a dir, ara me'n vaig al pla P, que és menys x més 7y menys 2z més 5 igual a 0, i substituiré les coordenades x, y, z per les coordenades del punt A, que de fet aquest càlcul l'he fet abans ja, és a dir, serà menys 3, menys 28, menys 12, més 5, però això sí, ara he de dividir per l'arrel quadrada de les components del vector normal al pla elevades al quadrat i sumades, és a dir, menys 1 al quadrat més 7 al quadrat més menys 2 al quadrat. És a dir,
em quedarà, fixeu-vos, a dalt em queda, aviam que això estigui bé, sí, és a dir, és menys 38, que en valor absolut és 38, no? I a sota serà 1 més 49 més 4, que és l'arrel de 54, és a dir, aproximadament la distància és 5,17. I aquí el que he fet és calcular-la també en GeoGebra perquè veieu que efectivament doncs, està ben fet. Val? És a dir, el pla P, la recta R, he agafat el punt A i he calculat aquesta distància, que és 5,17. Val, aviam, som-hi. Exercici 3 diu, troba la distància de la recta R al pla P menys 7x més 31y més 4 igual a 0. Val, la recta R la tenim ara expressada com a intersecció de dos plans, és a dir, menys x més 6y més z igual a 7, 2x menys y més 5z igual a menys 1. Per tant, el que vaig a fer és calcular, com que necessitaré el vector director de R per comprovar que R i P són paral·lels, no? El que jo vaig a fer ara és buscar dos punts de R, d'acord? I ho faig doncs d'aquesta manera, és a dir, li dono a la x el valor 0, per tant em queda que això és un 0, i serà una equació que és 6y més z igual a 7, la tinc aquí, i després a sota també li dono un valor 0, 2 per 0, 0, menys y més 5z igual a menys 1. Per tant, en aquest cas, he decidit fer-ho per substitució, és a dir, aïllo d'aquí la z, que serà 7 menys 6y, i ara substitueixo l'equació de sota, és a dir, menys y més 5 per z, és a dir, més 5 per 7 per menys 6y, igual a menys 1. Si ara trec el parèntesi, menys y, 5 per 7, 35, 5 per menys 6, menys 30y igual a menys 1. I ara, doncs, mireu, passo el 35 a l'altra banda restant, menys 1 menys 35 és menys 36, i després tinc aquí menys y, menys 30y, menys 31y, és a dir, la y és 36 partit 31. Val? I ara calculo la z, substituint. Tinc que z és 7 menys 6y, per tant serà 7 menys 6 per 36 partit 31, és a dir, 7 menys 216 partit 31, que si faig comú denominador, la z és 217 menys 216 partit 31, és a dir, la z és 1 partit 31. Per tant, amb això ja tinc un punt. Ja tinc el punt A, que és el 0, 36 partit 31, 1 partit 31. Aquest punt pertany a R. I ara en busco un altre, perquè insisteixo que necessito el vector director de R. És a dir, vaig a fer y igual a 0. Per tant, si y és 0, això no hi és, i em queda menys x més z igual a 7, la primera equació. On és? Aquí. Aquí. I ara la segona equació, doncs això no hi és perquè y és 0, 2x més 5z igual a menys 1. No? Per tant, 2x més 5z igual a menys 1. També vaig a fer substitució. Aïllo la z. Z és 7 més x. Substitueixo l'equació de sota. 2x més 5 per parèntesi 7 més x igual a menys 1. És a dir, 2x més 35 més 5x igual a menys 1, és a dir, 2x més 5x, 7x, el més 35 passa restant, per tant serà menys 1 menys 35 menys 36, x és menys 36 partit 7. I per tant me'n vaig ara a la z i en el lloc de la x poso menys 36 partit 7. Per tant, z és igual a 7 menys 36 partit 7, és a dir, 49 menys 36 partit 7, és a dir, 13 partit 7, z. El punt B tindrà de coordenades menys 36 partit 7, 0, 13 partit 7. Quin serà el vector director? Doncs el vector director de R és B menys A, o A menys B, com vulgueu. És a dir, menys 36 partit 7, 0, 13 partit 7, menys 0, 36 partit 31, 1 partit 31. Menys 36 partit 7, menys 0, menys 36 partit 7. 0 menys 36 partit 31, menys 36 partit 31. I ara 13 setens menys 1 31è, no? Doncs això d'aquí. És a dir, el vector serà menys 36 partit 7, menys 36 partit 31. Ara aquí faig comú denominador, és a dir, 403 dividit 217, menys 7 dividit 2 més 17. És a dir, el vector és menys 36 partit 7, menys 36 partit 31 i 396 dividit 217. Val. Bé, doncs ara recordem que el pla és menys 7x més 31y més 4 igual a 0. Per tant, el vector normal és menys 7, 31, 0.
Fixeu-vos que aquí no tinc z, per tant tinc un 0 aquí. Això és el 31, encara que no ho sembli, que és el 31 de la y, i el menys 7, que és el de la x. I ara, el vector director de R és el que he dit abans. El tinc aquí. Per tant, vaig a fer un producte escalar de n per BR, perquè d'aquesta manera, com que veuré que serà 0, ja sabré que o R és paral·lel al pla o R està continguda al pla. Per tant, fem el producte escalar de menys 7, 31, 0, per menys 36 partit 7, menys 36 partit 31, 396 partit 17. Multipliquem menys 7 per menys 36 partit 7, que ho tenim aquí. 31 per menys 36 partit 31, evidentment sumat. I ara 0 per 36, 396 partit 217. Bé, menys 7 per menys 36 és 252 partit 7, i ara 31 per menys 36 és menys 1116 partit 31, i això d'aquí és un 0. I quan faig aquest càlcul, doncs veig que efectivament dona 0. És a dir, feu amb la calculadora, que aquí ja no n'hi tinc ganes. Però ho és. Val. Ara cal veure doncs, que R no està continguda al pla. Per tant, agafo un dels dos punts d'R que hem calculat. A l'A, no? El 0, 36 partit 31 i l'1 partit 31. I el que vaig a fer és substituir l'equació del pla i veure que no es compleix. Perquè d'aquesta manera sabré que A no està dintre del pla i per tant R no està dintre del pla. És a dir, en el lloc de la x hauré de posar un 0, menys 7 per 0, més en el lloc de la y hauré de posar 36 partit 31, per tant més 31 per 36 partit 31, i després més 4. D'acord? Per tant, això se me'n va, i ara fixeu-vos, 31 per 36 és 1116 partit 31, i després quan faig com a denominador, aquest 4 em queda com 124 partit 31. Sí? I quan fem això, doncs em queda 1240 partit 31, que em dona 40, que és diferent de 0, d'acord? Si formés part del pla m'hauria de donar 0, però em dona 40, per tant res. Ja sé que el punt A no està dintre del pla, per tant la recta R no està dintre del pla. Aviam, i ara ja calculo la distància. La distància de RP és la distància d'AP. Clar, fixeu-vos, hem quedat, no?, que tinc aquí, a veure, tinc aquí, no? La distància la calcularé d'aquesta manera. Aquí ara tinc una P, no una Q, Per tant, aquí hauré de substituir pel punt, sí? I fer aquest càlcul, però això ja ho he fet. Mireu, ho tinc aquí. Aviam si ara torno a tirar endavant. És això. És aquest càlcul d'aquí, no? Jo aquí substitueixo el pla P, substitueixo per al punt, que és 0, 36 partit 31 i 1 partit 31. Per tant, això ja sé que és un 40. I ara a sota tinc l'arrel quadrada de les coordenades del vector normal al pla elevades al quadrat i sumades. És a dir, el vector normal, mireu que el tinc aquí, per tant serà l'arrel quadrada menys 7 al quadrat més 31 al quadrat més 0 al quadrat. D'acord? Per tant, és l'arrel quadrada de 1010, que dona aproximadament 1,26. I fixeu-vos, l'he calculat amb el GeoGebra i efectivament això és correctíssim. És correcte. Val. Doncs aviam, següent exercici. Exercici 4. Diu, donats el pla x més y menys z més 1 igual a 0 i la recta R, troba l'equació del pla Q paral·lel a P que conté R i determina la distància entre P i Q. La recta R és x igual a menys 2 més 3 lambda, y igual a menys 5 lambda, z igual a 3 menys 2 lambda. Clar, fixeu-vos que com que la tinc en paramètrica, ja sé un punt de la recta, és a dir, menys 2, que és el terme independent, aquí no tinc terme independent a y, per tant vol dir que 0, i a z de terme independent tinc el 3. Per tant, el punt menys 2, 0, 3 pertany a la recta R. I també puc tenir el vector, perquè clar, el vector són els coeficients que acompanyen a la lambda, és a dir, 3, menys 5, menys 2. Sí? El vector normal al pla, doncs mireu, una x, una y menys una z, és a dir, 1, 1, menys 1.
Val. El primer que vaig a fer és comprovar que R és paral·lel al pla. Ho hem de fer, Per tant, he de mirar que el producte escalar entre el vector director de la recta, que és 3 menys 5 menys 2, i el vector normal, que és 1, 1 menys 1, doni 0. Per tant, 3 per 1, 3. Menys 5 per 1, menys 5. Menys 2 per menys 1, més 2. Efectivament, això dona 0. Ara ja sé que R o bé és paral·lel al pla o bé està dintre del pla. Per tant, miro que el punt A no està dintre de P. És a dir, que el punt menys 2, 0, 3 no compleix l'equació del pla, que és x més y menys z més 1 igual a 0. És a dir, substitueixo ara a l'equació del pla la x per menys 2, la y per 0 i la z per 3. Per tant, menys 2 més 0 menys 3 més 1 em dona menys 4, que és diferent de 0. Per tant, no compleix l'equació del pla. És a dir, amb això ja sé que la recta R i el pla P són paral·lels. És a dir, fixeu-vos que el problema em diu que he de trobar l'equació del pla Q paral·lel a P i que conté a R. D'acord? Per tant, ara he de buscar el pla que conté aquesta recta d'aquí i que és paral·lel a aquest d'aquí. Val, doncs aviam. Fixeu-vos, si Q ha de ser paral·lel a P, vol dir que ha de tenir el mateix vector normal. És a dir, sabem que els plans paral·lels, no? Si aquí tinc x més y menys z, un paral·lel començarà també per x més y menys z. O per 2x més 2y menys 2z. És a dir, pot ser proporcional, però evidentment jo no em complico la vida. És a dir, sé que si el pla Q comença per x més y menys z, ja serà paral·lel a aquest d'aquí. Per tant, ho poso. Q és x més y menys z més d igual a 0. D és el que em falta per determinar. Però clar, ara fixeu-vos, si R pertany a Q, vol dir que el punt A que pertany a R també ha de pertànyer al pla Q. Per tant, el punt A, que és menys 2, 0, 3, ha de ser de Q, vol dir que ha de complir l'equació de Q. Sí? Per tant, jo ara me'n vaig al pla Q, d'acord? Que el tinc aquí, no? I substitueixo la x per menys 2, la y per 0 i la z per menys 3. Per tant, em queda menys 2 més 0 menys 3 més d igual a 0. És a dir, menys 2 menys 3 menys 5 més d igual a 0, la d ha de valer 5. Aquí veig que hi ha un error. Bueno, ara espero que tot surti bé, perquè és que si no és per morir-se, Vale, això ha de ser un més 5. Anem a mirar-ho, va. Segur, Això ha de ser un més 5. Vale. Aquí no vaig fer el dibuix o què? Doncs no m'agrada gens això. No afectarà o què? Val. Perquè ho he fet en P. Perfecte. Clar, ara em diu que calculi la distància entre els dos plans. Bé, ja tinc el pla. Aquest pla conté AR. Per tant, fixeu-vos. És a dir, aquest és el pla Q, que efectivament conté AR. Però clar, ara per calcular la distància, el que faig... Sí, clar, perquè tinc un punt d'AR que és un punt de Q, clar. La distància de Q a P és la distància de R a P i és la distància del punt A que pertany a R a P. D'acord? Per tant, aplicarem la fórmula, és a dir, me n'aniré al pla P i substituiré per les coordenades del punt A. És a dir, el pla P, que és aquest d'aquí, no? A la x li posaré un menys 2, a la y li posaré un 0 i a la z li posaré un 3. Per tant, a dalt em quedarà menys 2 més 0 menys 3 més 1, que és la d. I ara dividiré per l'arrel quadrada de les coordenades del vector normal a P al quadrat, que són les mateixes que les de Q. Per tant, serà 1 al quadrat més 1 al quadrat més menys 1 al quadrat, que és això d'aquí. Per tant, a dalt tinc un 4, un menys 4, però com que hi ha un valor absolut queda positiu, i a sota tinc una arrel de 3, que aquí doncs he decidit racionalitzar. És a dir, multiplico a dalt i a baix per arrel de 3, 4 arrel de 3, el numerador, arrel de 3 al quadrat al denominador, per tant 4 arrel de 3 partit 3, que és 2,31. I aquí, efectivament, no? Doncs fixeu-vos que mirat amb els lleugebres, això d'aquí. Val. I ara hi ha una cosa que aquí jo vull comentar. Mireu, què hagués passat si la recta R no hagués estat paral·lela al pla P? És a dir, és el que jo us deia abans, ho hem de comprovar. D'acord? Mireu, anem a suposar que jo hagués tingut aquest exercici.
El pla P és x més y menys z més 1 igual a 0. El mateix d'abans, no? I també em demanen que trobi el pla Q paral·lel a P que conté R i que calculem la distància de Q a P. Val. Mireu, anem a suposar que R és x igual a menys 2 més lambda, y igual a menys 5 lambda, z igual a 3 menys 2 lambda, és a dir, gairebé és idèntic, no? Però ara el punt A és menys 2, 0, 3, sí? I el vector director és 1 menys 5 menys 2. Val? Per tant, fixeu-vos, quan jo faig el producte escalar, per cert, el vector normal al pla és 1, 1 menys 1 perquè no l'he canviat, és igual. Quan jo faig el producte escalar del vector director de R per al vector normal al pla, em queda 1 per 1, 1, menys 5 per 1, menys 5, menys 2 per menys 1, més 2. Aquí sí que és un més 2, Val? Això no es veu bé, això és un més 2. Dic perquè el càlcul està ben fet. El que no s'acaba de veure, Va quedar molt fluixa, molt fluix, diguem-ne, la guixada. Per tant, això és menys 4 més 2 menys 2, que és diferent de 0. És a dir, no són paral·lels. Clar, què passa? Imagineu-vos que jo m'he oblidat de fer això i que dono per suposat que són paral·lels, no? Doncs jo ara busco Q. Em demanen que Q sigui un pla que sigui paral·lel a aquest d'aquí. Per tant, agafo A, B i C iguals x més y menys z més d igual a 0. I ara el que faig és mirar que el punt A de la recta pertanyi a aquest pla. Per tant, substitueixo la x per menys 2, la y per 0 i la z per 3. És a dir, menys 2 més 0 menys 3 més d igual a 0. Per tant, la d em dona 5. És a dir, el pla Q és x més y menys z més 5 igual a 0. Sí? Clar, mireu què passa en aquest cas. Que si no hem comprovat abans que la recta R és paral·lela al pla, el que passa és que efectivament jo tinc un pla Q que és paral·lel a P, no? Però com que R no és paral·lel al pla, vol dir que es tallen. La R talla tant P com Q. Per tant, què passa? Que em puc pensar que resol bé el problema quan en realitat no l'he resolt bé perquè la recta R no compleix una de les condicions del problema, que és que no està continguda a Q. Sí? Per tant, cal sempre anar en compte i mirar sempre que la recta R és paral·lela al pla que ens donen. Perquè aquest és un error que jo me'l trobo sovint als exàmens. És a dir, si no són paral·lels, és que la pregunta directament no té solució. Això no té solució. D'acord? És a dir, com que R no és paral·lela a P, evidentment no puc trobar un pla Q paral·lel a P i que a més contingui R. És a dir, puc trobar un pla Q que contingui el punt A de R i que sigui paral·lel a P. O bé, sí que hagués pogut trobar, i no ho he fet, un pla Q que contingui R, d'acord? Però llavors Q i P es tallen. Perquè està clar que si R no és paral·lel a P, el pla que contingui R tallarà P, evidentment. D'acord? Per tant, això, d'aquí s'ha de fer sempre. D'acord? Això s'ha de fer sempre. I de fet aquí em falta una cosa, no? Que és acabar de comprovar que tampoc ho he fet, que la recta R no pertany a P. És a dir, he de comprovar que aquest valor d'aquí, sí, i és veritat que això jo m'ho he deixat, quan jo substitueixo a l'equació d'aquí, que és menys 2 més 0 menys 3. No ho he fet. Més 1, no? Doncs fixeu-vos, menys 5 més 1 menys 4 és diferent de 0. Per tant, està clar que A no pertany a P i que, per tant, la recta R no està inclosa dintre del pla P. D'acord? Doncs bé, ja està.